Hola, avui vaig a contar-vos contes d'este llibre, 40 elefants mariners, que va guanyar el 15è Premi de Literatura Infantil Vila de Meliana i que conta històries dels elefants i el mar, els elefants mariners. I el primer diu així: la primera vegada que un elefant veia el mar, pensà: «Ostres, que bèsties són els cocodrils d'este riu! S'han menjat l'altra vora!» I mireu quina il·lustració més divertida va fer Javier Serrano per a eixa petita història. La segona de les històries que us vaig a contar és una llegenda. I diu així: conta una llegenda que a un elefant que passejava per un penya-segat un dia de tempesta se l'emportà un colp de mar. Va ser una onada tan forta, tan terrible, que li va arrencar les orelles i la trompa i li va ficar els ullals del revés. Malgrat tot, l'elefant no s'ofegà i aprengué a nadar tan bé que les potes se li transformaren en aletes. Ara que estava lluny de la seva família i amics, pogué fer realitat un dels seus somnis: deixar-se bigot. Va ser així com va néixer la primera morsa. I fixeu-vos quina il·lustració, més que il·lustració, quin objecte ha fet Javier Solchaga, que fa aquestes coses tan divertides amb objectes. Fixeu-vos quina morsa. La tercera de les històries diu així: exageracions de pescador. Un elefant pescador pescà un dia una balena. Es va quedar molt sorprès perquè mai havia sentit parlar de peixos tan grans. La balena, per el seu costat, també es va quedar molt sorpresa perquè mai havia sentit parlar de pescadors tan grossos. L'elefant, per la seva part, va desistir d'emportar-se a la ballena perquè pensava que no podria emportar-la al seu poblat. I la balena, pel seu costat, se n'afluixà de tragar-se a aquell pescador perquè el va veure massa gros. I cadascú se'n tornà pel seu costat. Els elefants mai es varen creure la història del peix tan gran com un elefant. Exageracions de pescador, deien. I les balenes, pel seu cantó, tampoc es van creure mai la història del pescador tan gran com una balena. Exageracions de sardina, deien, perquè, com tot el món sap en la mar, les sardines són unes proverbials mentideres. I Tàcies va fer esta fantàstica il·lustració. I l'última de les històries que us vaig a contar es diu Ceguesa d'amor. I diu així: una boa miop s'enamorà de la trompa d'un elefant i totes les vesprades anava a festejar-la i s'enrotllava a la trompa de l'elefant. L'elefant li sabia mal desil·lusionar-la i només se l'espolsava de damunt quan es posava excessivament fogosa. A la boa no li importaven aquelles batacades i les prenia com una prova d'amor. I totes les vesprades tornava. Un dia, les seues congèneres, les altres boes, volgueren traure-la del seu error i li van contar la veritat. I ella, sense immutar-se, digué: i què? No diuen que l'amor és sec? I mireu quina il·lustració més xula ha fet Paco Jiménez de la boa enrotllada a la trompa de l'elefant. I contes contats ja s'han acabat i un altre dia us contaré altres històries d'estos 40 elefants mariners.